Manresa fa memòria històrica a través de la música amb la ruta de cançons a l'entorn d'una guerra. Ho va fer el grup coral Incordis. El concert va ser itinerant per diferents llocs de Manresa que van tenir un paper destacat durant la República i la Guerra Civil. Els punts escollits de la ciutat van ser pensats juntament amb l'entitat de memòria històrica de la ciutat. Abans de cantar cada cançó, això sí, es feia una breu explicació del perquè de la parada. El concert va tenir diferents escenaris, una de les més significatives i emotives, l'antepenúltima, on es va accedir al refugi antiaeri manresà. Perquè és un lloc realment molt especial, molt especial. És un d'aquests pocs llocs en què la història s'ha quedat aturada allà, vull dir, perquè aquell refugi pràcticament no l'ha canviat ningú. Tots els altres llocs han anat canviant, allò ha quedat com fossilitzat el que era allò a l'any 36-37, no? I a part de que acústicament té unes condicions que ens ha permès de que allò sonés bé, sí, sí. El col·lectiu treballa per projectes i aquest s'havia de portar a terme ara fa 3 anys. Cada any fem un projecte o dos que ens serveixen, diguem, per muntar tota la dinàmica d'assajos del curs, i aquest era el projecte que havíem de fer fa 3 anys, que va quedar aturat, com tantes i tantes altres coses, per la pandèmia. I no ha sigut fins ara que l'hem pogut estrenar i posar això a disposició de la gent. Incordis és un col·lectiu que des del 2013 canta cançons que han estat significatives en llocs i moments diversos per expressar justícia i lluites per la millora de la societat.